Avui a Aula ELAC coneixerem alguns dels alumnes que han aconseguit un premi a les Jornades Científiques i Tecnològiques d'enguany. A la secció d'Aula en Aula sabrem en què consisteixen els tallers per a escoles que ofereix Protecció Civil. A la secció a fons coneixerem la maleta de la ciència que ha creat PSICS de Ciència i que serà itinerant a les escoles. A la secció Aula News coneixerem la millor nota de selectivitat de l'Hospitalet i la protesta de les famílies de l'escola Milagros Consarnau. I per acabar, a la secció A mi m'agrada, dos alumnes de l'escola Menéndez Pidal ens recomanaran llibres. Comencem! Benvinguts a Aula ELAC. Les Jornades Científiques i Tecnològiques són ja un clàssic a l'Hospitalet. Cada any premien els millors treballs de recerca de batxillerat en diferents disciplines. Enguany s'han lliurat 15 premis entre els alumnes que van fer l'exposició oral dels 40 treballs seleccionats per la comissió organitzadora, d'entre els 72 que s'hi van presentar. Enguany hi han participat 16 centres públics i concertats de l'Hospitalet. Avui tenim amb nosaltres a 4 dels guanyadors. Són la Laia Mira, la Iraj Cambal i el Marcel Julià i el Dani Blanquer. Moltes gràcies als 4 per acompanyar-nos avui. Si us sembla, comencem primer explicant-nos una miqueta de què anaven els vostres treballs i a quin àmbit es van presentar per guanyar el primer premi. Tots heu guanyat el primer premi. Laia, comencem amb tu. Doncs bé, jo em vaig presentar a l'àmbit de ciutat amb el meu treball de recerca que es diu Espiarts, que és un nou espai artístic a l'Hospitalet de Llobregat. I bé, aquest treball tractava de dissenyar un espai artístic, o sigui, que donés visibilitat a, també, o sigui, no només a les típiques arts, per dir-ho així, sinó a gran varietat d'arts, com per exemple l'art del grafiti, que això va estar molt present al meu treball, i això, dissenyar un museu, que en aquest cas va ser inspirat en Kandinsky, que estigués ubicat aquí a l'Hospitalet perquè creiem que hi ha una manca d'espais dedicats a l'art a aquesta ciutat. És a dir, era un projecte totalment pràctic, no era analitzar alguna cosa ja existent, sinó crear una cosa nou, un espai nou. Com havia de ser aquest espai? Doncs bé, havia de ser modern, per dir-ho així, no? Que s'adaptés bé a la ciutat, a l'espai que està, bueno, el vam ubicar a Europa Fira, aleshores, doncs havia de tenir formes, no, diguéssim així, més no tan convencionals, i amb el tema del rerefons artístic, que és Kandinsky, doncs també li vaig, o sigui, el disseny en si és inspirat en la seva obra, aleshores pues, trobem molts colors, moltes formes geomètriques, aleshores la idea era aquesta, que s'adaptés bé a la ciutat, a l'espai, i que també es pogués reconèixer l'obra del pintor. Això significaria fer un edifici, no?, per allotjar això, és a dir, que vas planificar també aquest espai, no? Sí. I el que hi hauria dintre? També, bueno, vaig arribar a fer l'espai interior, perquè també era un dels meus objectius. Vaig com dividir-ho en tres parts, no?, com l'entrada, vaig dissenyar l'espai interior de l'entrada, també vaig, la primera part, la part principal, on vaig decidir ficar exposicions temporals, aquella també estava dissenyat l'espai interior, no vaig acabar de determinar quin estil, no?, per exemple, d'obres podrien anar a dins, però això, vaig dissenyar tot l'espai, també sempre amb la idea de Kandinsky, i finalment un últim espai, que allò eren exposicions temporals, i en aquest cas no vaig dissenyar res allà, perquè... Creus que t'han donat el premi perquè pensen que igual es pot crear alguna cosa així a la ciutat? No sé, a veure, estaria bé, perquè ja et dic, o sigui, crec que ens falta una mica més d'apostar per tots aquests espais artístics, però també entenc que és un projecte bastant difícil. Ambiciós, no? Sí, sí, sí. Iraj, quin és el teu treball de recerca? És totalment diferent, el de la Laia? Sí, era d'àmbit científic, i el tema era bacteris resistencials a antibiòtics. Bàsicament era estudiar profundament sobre bacteris i antibiòtics, les seves característiques biològiques, morfològiques, i sobretot les causes i efectes de resistència bacteriana als antibiòtics. I jo vaig formular la pregunta com així, que com es pot propagar i mesurar la resistència als antibiòtics per saber que quin antibiòtic és adequat per infeccions causades per bacteris. I bueno,
després vaig formular hipòtesi i em van sortir dues correctes. I quina, què és el que va, quina és la, el final que vas trobar? Que la, el mecanisme de transformació en, entre bacteris és el responsable de la propagació de resistència als antibiòtics i comprovant l'eficàcia d'antibiòtics contra bacteris podem esbrinar quin antibiòtic és adequat per consumir. Perquè cada bacteri actua d'una forma diferent? Exacte. Quina mena de bacteris vas analitzar o vas estudiar? Hi havia quatre bacteris, que una és Staphylococcus aureus, Tenotophomonas maltophilia, Escherichia coli, Staphylococcus i ja està. Ara no m'encanta. I quines malalties porten aquests bacteris? Infeccions de quin tipus? Sí, respiratòries? Respiratòria intestinal, qualsevol infecció. Com vas fer aquest treball? Vas haver d'experimentar? Sí, primer vaig fer un guió en què vaig apuntar que d'on puc treure la informació, vaig llegir articles, algunes llibres i després per fer part pràctic vaig fer una estada en la Universitat Autònoma de Barcelona i allà vaig treballar per 16 dies, bueno, 17 dies. Al laboratori. I vaig fer 6 experiments diferents. El Marcel i el Danis també anem a una altra banda molt diferent a les que elles han explicat. Vosaltres vau fer un treball sobre Tintín, però una mica especial. A veure, expliqueu-me en què consistia. Doncs, bueno, a l'hora d'escollir vam revisar tots els títols que se'ns oferien i alguns altres que podíem crear i ens va resultar interessant, sobretot a mi a l'inici que coneixia Tintín, i li vaig proposar al Dani, li va semblar bé. Vam anar juntament també al final amb el nostre company Mario, que avui no hi pot ser. I bueno, doncs va acabar sortint un treball així bastant curiós, en el que vam juntar ciència i història dins d'aquests còmics de Tintín. Perquè quina era la hipòtesi que vau llançar al principi per fer aquesta recerca? Bueno, primerament era determinar si el propi Hergé, que era el to, era fidel a les qüestions científiques que oferia el seu còmic, veure si realment hi havia pinzellades de fantasia, però hi havia certa realitat en les qüestions científiques. Així que ens vam posar com a hipòtesi aquesta i a partir d'allà llegir tots els 23 còmics i escollir una sèrie de fenòmens que nosaltres creiem oportuns per tal d'analitzar-nos i determinar la seva validesa mitjançant càlculs, mitjançant webs i llocs de confiança, o simplement determinant-ho per qüestions comunes, de sentit comú. Marcel, com per exemple, quines qüestions científiques hi havia en aquests còmics? Doncs un exemple que se'ns passa ràpid pel cap i que hem posat també en altres llocs va ser el còmic de Tintín al set de Tocar, que resulta que feien un llançament que es podia avaluar de manera física perquè era un tir parabòlic. Doncs a partir d'aquí analitzàvem si la distància recorreguda amb els càlculs que podíem elaborar era correcta o si havia fet una exageració l'autor i, per exemple, l'havia enviat molt més lluny del que podia ser. I què havia fet l'autor? L'autor va ser bastant fidel. Sí. L'autor s'informava bé. Sí. El que passa és que nosaltres volíem fer un treball més experimental, no volíem un treball tècnic que on hi hagués, on sigués tecnicismes, hi haguessin una investigació al darrere. Per això també a la vegada el vam presentar a l'àmbit social, perquè no teníem una investigació rigorosa, una part pràctica que el suportés. Aleshores, vam decidir que era més adequat presentar-lo a l'àmbit social, amb la nostra part científica i històrica, el nostre company Mario, i també perquè érem un grup molt variat, que a nosaltres dos ens agradava la ciència, però al Mario li agrada també indagar sobre els temes socials i històrics. I us vau haver de llegir tots els còmics. Això mateix, els 23 que va publicar l'autor. I a tu que no coneixies Tintín o que no l'havies llegit, què et va semblar això? Home, és que a mi el primer l'opció em va sobtar, perquè a mi em planteges un Tintín com a opció de TR, un treball que és de tant de pes, que és tan important, i que realment et jugues molta nota, i primer t'has de sobtar. Sí que després el tutor, juntament amb ell, em van intentar convèncer, em van assegurar que era molt probable que fos exitós el treball i el vam aconseguir tirar endavant i va ser bastant amè, almenys per mi. El Marcel i el Dani ja ens han explicat una miqueta les motivacions per llançar-se a estudiar Tintín. Laia, quines van ser les teves motivacions per fer un treball de ciutat i d'una cosa tan concreta?
Bé, jo, o sigui, tenia molt clar que em volia endinsar en el món del disseny i de l'arquitectura. També... Tu de quina branca estudiaves a batxillerat? Bueno, soc del tecnològic. Uh-huh. I feies dibuix tècnic? Sí. Ah, llavors s'entén, sí, sí, no?, una miqueta. Sí. Sí, jo això, volia aprofundir en aquest àmbit perquè també com per resoldre els meus dubtes de cara a l'any que ve, què volia fer i veure si m'agradava tot aquest tema i tal. I bueno, quan em vaig reunir amb el meu tutor, realment jo portava tot l'any que no sabia què fer. Primer, l'única idea que se m'ocorre, això que se m'acudia, era fer una cadira. O sigui, imagina't, i ens vam reunir i vam recordar un projecte que havíem fet a tercer de l'ESO, el que va ser el meu professor de tecnologia, i era això, una maqueta de Kandinsky. Vam començar a pensar i bueno, em va proposar també una mica aquesta idea, ja també amb la motivació de poder-nos presentar a aquest concurs amb l'àmbit de ciutat, i em va agradar i mira, pues, cap endavant. I... Iratxa, tu què et va motivar? Per què vas començar a analitzar aquells bacteris? És que des del primer moment volia fer alguna cosa relacionada amb biologia o química. I... Perquè eren les teves assignatures preferides? Sí, sí, perquè soc del grup científic. I també vaig escoltar que una doctora deien que vaig a canviar la teva mediació. I a mi em semblava que per què està deient així? I al final em va sortir que un del motiu pot ser la resistència contra els bacteris. Uh-huh. I per això... Dius. Això, ja heu explicat una mica quina ha estat la vostra motivació, però en ella, com vosaltres, heu mencionat els vostres tutors. Han estat molt de molta ajuda els vostres tutors. Quin suport heu tingut per tirar endavant aquest treball? Doncs sí, en el nostre cas cal dir que ho hem agraït molt en moltes situacions, perquè el ser també un gran fanàtic ell ens ha pogut proporcionar material com llibres bastant reconeguts o fins i tot en francès, que hem hagut de traduir una mica, per tal de tenir més informació encara i més facilitada, o sigui que ens ha ajudat moltíssim. Sí, es notava que li agradava molt la seva feina i tot el tema de Tintín. És que realment ens va deixar, ens ho va pautar tot molt bé, ens va donar canya quan ens havia de donar canya. Això també és important, sí, no? Suposo. Va, sí, sí. Quan havia de posar madura, estava allà. I quan ens havia de dir que això s'havia d'entregar per tal dia, estava allà. Per tant, agraïm tot el que va fer per nosaltres i creiem que gràcies a ell pràcticament va ser que vam poder sortir cap endavant i guanyar aquest premi. Quines dificultats us vau trobar? Doncs en gran part va ser la quantitat de material que teníem i que volíem elaborar. Ens vam quedar fins i tot amb ganes de seguir escrivint, passa que se'ns presenta un límit i el vam accedir. Aleshores, ens vam fer així una mica l'excepció, però clar, al ser tan extens, a l'haver-hi tan contingut, havíem de seleccionar molt resumidament i això se'ns va fer una mica difícil al principi, que anàvem molt accelerats i amb molt text per davant i vam haver d'anar retallant posteriorment per la resta. Dani, trobes també que va ser el més difícil? Sí, estic d'acord. També la part d'organització, perquè al ser un treball tan extens que cadascú s'havia de pautar què havia de fer, què havia de... una part de la històrica, una part científica, una part de l'autor, aleshores també aquesta part de saber cadascú el que ha de fer i també a l'hora de part d'indagar les webs i veure algunes que es contradeien i no quedaven bé quina era la nostra decisió final i havíem de consultar amb el nostre tutor. És un treball que requeria de paciència, de temps i de posar ganes per part nostra. Laia, quines van ser les ajudes que vas tenir i les dificultats? Bé, jo com ajudes al meu tutor, òbviament, que sí, la veritat que estic molt agraïda amb ell perquè m'ha donat la llibertat que jo necessitava, que jo també això crec que és bastant important, però quan tenia qualsevol dubte li podia dir, fèiem reunions i em va ajudar bastant a saber també quin límit, perquè és el que deien ells, hi ha molt contingut, i a vegades és com difícil, no?, saber, vale, és fins aquí el que he de ficar, no expandir-te més, per molt que t'agradés. Aleshores també amb això em va ajudar molt, els meus pares també i bueno, els meus germans. Sobretot amb tema d'ànims, perquè al final passes per una època, és com tot allà a pressió, a segon de batxillerat, i moltes vegades jo em penso que no puc, que no puc, i realment sí, i aleshores tenir-los allà i animar-me cada dia també em va ajudar molt. I altres dificultats també que vaig tenir jo sobretot va ser amb el tema del disseny en si de l'espai, que jo em vaig, clar, trobar de cop i volta amb començar a dissenyar sense tenir ni idea de res,
i amb aplicacions que ja vaig utilitzar aplicacions, això, que utilitzen arquitectes, no, sobretot, i que són molt extenses, vull dir que sí que alguna cosa pots fer, que són una mica intuïtives, però no del tot. Aleshores, aquí també, bueno, va ajudar una mica el meu germà, que està estudiant arquitectura, en el tema de com funciona, no, una mica de, bueno, aquí, mira, aquí fas una paret, així fas tal. Però bueno, també amb tutorials i fer una mica... Què vas fer servir? AutoCAD o...? AutoCAD, vaig fer servir també el Revit i el Tinkercad. Uh-huh. Iratx, en el teu cas, qui et va ajudar i quines van ser també aquestes dificultats? Ja has parlat abans de que vas poder anar a l'autònoma a fer pràctiques, no? Explica'ns una miqueta, qui et va motivar a fer aquesta recerca? Sobretot la meva tutora, que es deia Martina Pujal, i ella era la meva professora de Biologia i ella era la via per fer la inscripció en la Universitat Autònoma de Barcelona. Uh-huh. I jo podia trucar en qualsevol moment del dia si tenia qualsevol dubte i per això. I jo tenia moltes dificultats perquè, a veure, era de microorganismes de treball i havia de fer 6 experiments diferents. I després de fer un experiment, tenia que esperar fins al següent dia per recollir o per veure els resultats. I per tant, un petit error pot destruir tot l'experiment. Uh-huh. O pots perdre molt temps. Quant de temps vas anar a l'autònoma? Una setmana, has dit? 17 dies. Ah, 17 dies. Sí. I com és que vas aconseguir anar a l'autònoma? Va ser la teva tutora que et va ajudar? Sí, la meva tutora era qui va fer la inscripció i tot això. I a l'autònoma bé? Et van tractar bé? Et van donar suport? Bé. Sí. I deies que la dificultat d'aquestes mostres, no, de que qualsevol error et podia fer que el resultat fos erroni i perquè se t'acabaven els dies. Era treballar amb microorganismes, i que són molt petites, ja sabeu. I qualsevol error així, jo tenia que esperar fins al següent dia, després de 24 hores podia veure els resultats. Uh-huh. I per això. I a part d'això, alguna altra dificultat? No. No? A l'hora de redactar-ho i això, no vas tenir problemes com ells, ja que tinguessis molta informació i després resumir-la i això, no? No, jo vaig anar així, tranquil·la. Molt bé. Un cop que acaba de redactar-se el TR s'ha de presentar, no? S'ha d'avaluar davant d'un tribunal, i a sobre després us presenteu a les jornades científiques i tecnològiques. Com és que vosaltres decidiu presentar-vos a les jornades? Bueno, primerament perquè el nostre tutor, després de complir el nostre treball, ens va dir que tenia potencial el treball, que era un treball que se li havia posat ganes i que tenia opcions de guanyar premis. Sí que era una mica popurrí de tots els temes, tocava molts temes diferents, per tant presentar-lo a un tema fixe era difícil per nosaltres, però al final vam optar en presentar-lo a l'àmbit social. Uh-huh. I ens va sorprendre el resultat, però a mi personalment em va sorprendre, però segons les opinions que van escoltar dels meus companys quan el van veure, del nostre tutor, va dir que molt bona feina i que era un treball més que merescut per guanyar. Marcel, tu coneixies les jornades científiques i tecnològiques? Bé, ens n'havia parlat sobretot el nostre tutor, que hi porta participant, em sembla que ens va dir 22 edicions, que ja és gairebé un expert. Gairebé en totes. Sí, efectivament. I doncs ens va impulsar, com ha dit el Dani, ens va motivar a poder-nos presentar i doncs bé, moltes ganes. Uh-huh. Abans de la jornada en què es lliuren els premis, hi ha una jornada també de presentació. I que presentes el treball i davant d'un auditori que no és el del teu institut. No sé si això també té certa dificultat o vosaltres porteu bé el tema de presentar les coses en públic. Certs nervis hi havia, però bueno, estàvem més aviat amb ganes de poder demostrar el treball que havíem fet, tornar a presentar una cosa que ja havíem presentat, per sort, i que com que havia funcionat bé, doncs ho veiem així viable. Sí que nervis i una mica d'incertesa hi havia, però bé, contents. Laia, tu coneixies les jornades científiques i tecnològiques? Sí, bueno, com he dit abans, era un dels objectius, ja, perquè el meu tutor també porta bastant de temps presentar-se, i bueno, l'any passat amb l'alumne que va portar també va guanyar el Premi de Ciutat, o sigui que... És garantia d'èxit, eh? Sí, sí. Aleshores, bueno, era també com així una cosa que tenia ell de voler-se presentar també i que em va explicar això del premi i bueno, vaig... Pensaves que guanyaries? No, però perquè sempre sóc negativa en aquestes coses, o sigui que...
No, però també vaig veure els altres treballs, no eren molts, o sigui, en l'àmbit de ciutat crec que van ser 3, normalment no es presenta gaire gent, però vaig veure els altres treballs i també crec que eren molts bons treballs, aleshores jo no anava ja amb la mentalitat de vaig a guanyar. I l'experiència, el fet d'això, com dèiem amb ells, d'haver d'exposar davant d'una gent que no coneixes, el teu treball i això, quina experiència t'emportes? Bueno, bones, o sigui, en general, l'experiència del TR jo crec que és molt enriquidora per moltes coses, però és veritat que una mica de nervis, perquè al final jo estava acostumat, quan vaig presentar davant de 3 professors que coneixia, que estava molt més tranquil a l'institut, no? Que tenia els meus companys que també presentaven, i clar, de cop i volta vas allà, presentes davant d'un tribunal de 6 persones, em penso que eren, que ja venies de veure els altres presentar, i que també era menys temps, perquè em penso que eren 8 minuts, aleshores una mica de nervis, però bé, en general bé. Iraj, tu per què et vas presentar? Va ser també la teva tutora la que et va motivar? Coneixies les jornades d'abans? No, jo no coneixia, va ser la meva tutora qui em va presentar, i jo mai esperava de guanyar un premi, i bueno, jo tenia en la ment que només he de treure un 10 en la meva feina, i a més jo estava pensant que no podia guanyar perquè hi ha molts altres alumnes intel·lectuals que podrien guanyar, i jo, una noia que només porta 2 anys aquí, com pot guanyar? Només portes 2 anys aquí? Sí, vaig arribar aquí en primer de batxillerat, i per això. I l'experiència llavors, positiva? Sí, exacte, 100%. Tu, és clar que el teu treball és de l'àmbit científic, perquè tu has fet un batxillerat científic, sí, i suposo que et voldràs dedicar a alguna carrera de l'àmbit científic, sí, també, no? Jo estic pensant en fer odontologia, i bàsicament, bueno, volia fer medicina, però ara jo crec que no serà possible, i per això vaig treure odontologia. Perquè en medicina demana una nota molt alta. No, molt alta. És a dir, tu creus que el teu treball t'ha servit per el teu futur, per la carrera que tu vols estudiar? Sí, perquè en l'universitat fem experiments, fem coses en laboratori, en àmbit científic, i per això jo he tingut una experiència molt bona. I amb la teva tutora també, no? Suposo que també t'ha motivat a dirigir-te per aquesta branca o no? Sí. Sí? Marcel i Dani, vosaltres tot el contrari, perquè aquí cadascú de vosaltres és d'un àmbit que no té res a veure amb el Tintín, però no sé si... Bueno, expliqueu-me què és el que voleu estudiar vosaltres. A veure, jo, tant ell com jo, més o menys hem parlat, encara no ho tenim tan clar, tot i que és l'hora de decidir, però sí que fent el TR m'he adonat, i jo crec que ell també, que fer una cosa que t'agrada, quan fas una cosa que t'agrada, que és fàcil perquè t'agrada, és amè, tens curiositat, vols seguir investigant, realment t'omple molt més i et sents molt millor com a persona, per tant, perseguirem allò que ens ompli. De moment estem buscant enginyeries, telemàtiques, informàtica, perquè són àmbits que som positius i ens agrada veure cap al futur i veure que la curiositat que tenim sobre aquests temes és realment... És una molt bona senyal que potser podríem tirar cap a aquells. Tu, Marcel, també vols una enginyeria? Sí, coincidim en gustos així bastant sovint, i doncs a l'hora d'escollir estem buscant, ens movem en enginyeries els dos, i també informàtica, telemàtica, perquè sí que és cert que, com ha dit el Dani, hem descobert que allò que ens ha agradat fer ens ha sigut molt més fàcil que, per exemple, altres assignatures durant el curs que se'ns feien una mica pesades o més llargues. Laia, no em diguis que vols fer arquitectura. No. Era una opció, però no. Em decanto al final per enginyeria del disseny industrial. Però també està vinculat al treball que has fet. Sí, exacte. Sí. Creus que t'ha servit per decidir-te o que et servirà tota l'experiència de cara al que estudiaràs en el futur? Sí, jo crec que sí, perquè també, o sigui, jo el que buscava és, al final tinc com 2 vessants, per dir-ho així, tinc la part més artística i la part també més tecnològica, i no volia abandonar ninguna de les dues, aleshores crec que aquesta carrera també vincula les dues coses, i amb el treball de recerca em vaig adonar que això, que m'agrada molt la part tècnica, però també sempre m'agrada afegir-li això, una miqueta d'art, no?, a tot això.
Doncs Laia, Iraj, Marcel i Dani, moltes gràcies per acompanyar-nos, per explicar-nos les vostres experiències amb els treballs de recerca. Felicitats pel premi. Gràcies. I ara descansar una miqueta, que després del batxillerat i això, suposo que aquest estiu us el prendreu amb, sí, amb moltes forces, no? Sí, sí. Gràcies per venir. Gràcies. Moltes gràcies. El Servei de Protecció Civil de l'Hospitalet ofereix tallers a les escoles. Una de les qüestions que ensenyen és que hi ha vehicles d'emergències que tenen sempre prioritat i ho fan amb un petit cotxe d'emergències que els infants poden conduir. Hem assistit a un d'aquests tallers, concretament amb infants d'I3 de l'escola Avantis. Ens n'informen els nostres companys Sergi Esparza i J.R. Bermúdez. Molt bones, Núria. Doncs estem aquí a l'Escola d'Educació Infantil Avantis, al barri del Gornal, on avui podem dir que posen el punt i final al projecte de transports que han desenvolupat a la classe de I5, un punt i final on és una classe molt pràctica, una classe sobre educació viària, que és una part d'aquest projecte. I tenim aquí dos dels alumnes. Tenim el Lucas i la Blanca, doncs que jo crec que s'ho estan passant molt bé en aquesta classe final del projecte de transports. Què tal, Blanca? Què tal, Lucas? Com esteu? Escolteu, em podeu explicar què heu fet aquí avui? He ido a un coche de policía y tenía sirenas. I ha estat divertit? T'ha agradat? Sí. I tu, Blanca, què heu fet avui amb, amb aquest cotxe? Què em podries explicar tu? He anat al cotxe. I ha estat divertit? Sí. Doncs moltes gràcies. Ara, per conèixer més detalls sobre aquest projecte de transport de l'Escola d'Educació Infantil Avantis, tenim a una de les mestres, mestra d'anglès, és la Gosia. Buenos días, Gosia, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hola, buenos días, muy bien. Pues estábamos explicando que hoy es como el punto final a este proyecto de transporte, ¿no?, que habéis trabajado a lo largo de, del curso. Queremos conocer más detalles en qué consiste este proyecto de transportes, cómo lo habéis trabajado, desde cuándo, cómo se lo han tomado los niños y las niñas. ¿Qué nos podrías decir? Mira, es un proyecto muy exitoso. Lo hemos empezado a trabajar en segundo trimestre, cuando los alumnos de I3 ya están adaptados a la nueva etapa, etapa infantil, de la manera muy transversal. Abordamos todas las asignaturas, desde inglés, catalán, castellano, mates, educación física, música, que no falten las canciones sobre los transportes. Empezamos por diferentes tipos de transportes, los que van en el aire, en la tierra, en el agua, después pasamos por los transportes que contaminan, que no, que tienen motor, que no tienen motor, por todo lo que nos ocurre, y después pasamos a los transportes que nos dan la vida y uso, los transportes, ambulancia, bomberos, policía, todos los que nos ayudan, les explicamos por qué, porque les necesitamos, para qué nos sirven en la vida, cómo los tenemos que usar. Y acabamos con educación viaria, con la señalización, y al final, punto final de este proyecto, es protección civil, y ponemos toda en práctica a través de juego, todo es lúdico, adaptado a las necesidades y posibilidades de los niños. No solo hablamos, pero durante todo el año nos divertimos. Es una manera, es un eje el transporte para llevar a cabo todo el curso, ¿no? Porque a través de este proyecto se vinculan otras asignaturas, materias, como explicabas, música, inglés, catalán, castellano, matemáticas. ¿Los niños y niñas cómo se lo han tomado? Porque por lo que vemos aquí, parece que les encanta, ¿no? Los niños son mejores especialistas al final que nosotros, porque como les gusta tanto, el tema de transporte es adaptado a la edad y nivel de los niños, se preparan mucho, traen libros, traen juguetes, saben mucho de coches eléctricos, de lo que todo está de moda ahora mismo en el tema de transportes, y acabamos este jueves con una super fiesta. Los niños se pueden disfrazar, nosotros, las profesoras, nos disfrazamos y estamos jugando todo el día. Los disfraces son maravillosos, los padres preparan con los niños pilotos, policías, y nos divertimos. Perfecto, Gosia, muchas gracias y enhorabuena por esta iniciativa, por este proyecto. Muchas gracias a vosotros. Doncs nosaltres volem saber més concretament del que fa a l'educació viària.
que és el motiu pel qual ha vingut avui l'Associació de Protecció Civil de l'Hospitalet, doncs per posar en pràctica això, per donar a conèixer quins són els vehicles d'emergència, els vehicles de seguretat, com cal reaccionar quan estem davant d'ells, al costat. I precisament doncs, tenim aquí a l'Aurelio Calvo, que és el coordinador operatiu de Protecció Civil de l'Hospitalet, que el veiem que està donant unes indicacions als nens. Què tal, Aurelio, com estem? Bien, aquí echando la mañana con los chavales. Molt bé, doncs escolta, ara estaven explicant des de l'Escola d'Educació Infantil Avantis que ells treballen al llarg de tot el curs, el que són els transports, sí. I lògicament dins dels transports hi ha els d'emergència. Claro. I és important que els nens i nenes doncs, coneguin, sàpiguen quins són, per què serveixen i com cal actuar quan es troben davant d'un d'aquests vehicles. Suposo que és el vostre paper explicar això, no? Sí, este es el taller que estamos haciendo hace ya un par de meses, de un programa de protección civil para, bueno, para los más pequeños, para los de los chavales de la guardería. Ya empezamos en la fiesta de primavera a hacer el temita este del coche, ¿no? De luces y sirenas. Y ellos han hecho un taller de transportes. Y entonces dentro de los transportes, pues bueno, explicamos lo que es el transporte de la servicio de emergencia, policía, bomberos, ambulancias y protección civil. Ayuda, imagino, el hecho de tener este coche eléctrico no contaminante, ¿no? Para que entiendan esto, ¿no? Que hay vehículos que son de emergencia, que tienen que ser visibles, tienen que ser audibles, por eso llevan estas sirenas, estas luces. ¿La recepción es buena por parte de los niños y niñas? Sí, hombre, claro, y por el centro, que bueno, es una actividad lúdica, ¿no? Y es bonito, y aprenden jugando, que es los críos, pues es lo que les gusta, ¿no? Y bueno, pues claro, el cochecito, pues aquí lo tenemos logotipado de Protección Civil, y con sus luces y sus sirenas, para que ellos, pues cuando vayan de excursión, que es lo que hemos explicado al principio con la profesora, con el cabo guía, la cuerda guía, pues cuando o vayan con sus familias o vayan por la calle con sus padres, cuando escuchen y vean luces y sirenas azules de policía, de servicios de emergencia o de protección civil, pues primero que se paren y observen y sepan distinguir pues lo que son los servicios de emergencia. Ja fas la darrera, Aurelio. Precisament això, les excursions, hem vist que al principi de la xerrada heu començat explicant als nens que hi ha elements de seguretat per anar tranquils d'excursió, com és la corda de seguretat, una pulsera que es posa en el canell, no? Em suposo que hi ha el seu nom, telèfon, que han de fer cas sempre del professor, de la professora, Guàrdia Urbana, Protecció Civil. Aquests elements és important ja introduir-los des de ben petits, no? Sí, sí, és la, bueno, la filosofia d'este taller i d'esta xerrada és això, no? Que ja los niños jugando pues assimilen pues cuando salen de excursión, que tienen que hacer, bueno, está claro que van a hacer caso a los monitores, a la profesora, a sus padres y bueno, también pues a los agentes de policía, de protección civil, pues para que si se pierden, que acudan a ellos, y las pulseras que bueno, por parte de protección civil las repartimos siempre que los colegios nos piden para sus excursiones, les enseñamos, como has visto, a hacer el cabo guía, que no todo, hay algunos colegios que sí que lo tienen, pero les enseñamos cómo se hace, pues para que se muevan con el cabo guía de seguridad. Perfecte, doncs Aurelio Calvo, coordinador operatiu de Protecció Civil de l'Hospitalet, també enhorabona per la feina. Moltes gràcies, adeu. Doncs ja ho esteu veient, educació viària, una altra vegada, en aquest cas a l'Escola d'Educació Infantil Avantis, classe pràctica avui per posar això, per posar en pràctica el que han après al llarg de tot el curs en aquest projecte de transports. Així que ja ho sabeu, en Protecció Civil, qualsevol excursió, qualsevol sortida, doncs pot anar més segura. El programa Pessics de Ciència vol arribar també als més petits. Per aquest motiu han creat una maleta científica amb elements per fer experiments i també fitxes informatives que seran itinerants per les escoles. La primera escola que ha demanat la maleta, que en realitat és una calaixera de colors, ha estat l'Escola Josep Janés. Hem visitat l'escola durant una de les activitats científiques.
Doncs el 2023, l'any passat, va ser el 20è aniversari del projecte de divulgació científica de Pessics de Ciència. Llavors, per celebrar aquest 20è aniversari, vam fer una sèrie de propostes relacionades amb la ciència i una d'elles va ser el disseny i l'elaboració d'un material de préstec pels centres educatius que fos una pràctica i una experimentació de ciències. D'aquí va sorgir la idea d'aquesta maleta, que li diem la maleta dels colors, perquè en cada calaix hi ha un color on hi trobarem diferents propostes d'experimentació científica. Bé, la maleta sorgeix del programa de Passeig de Ciència, que és el programa, com ha dit el David, del Centre Cultural de Sant Josep, que ja porta més de 20 anys, de divulgació científica i tècnica, i la idea és adreçar a un públic, al públic escolar, tot el que sigui la ciència, la tecnologia, a través d'una forma didàctica, d'una forma divertida, amb un alt component d'experimentació i molt adaptable a diferents cursos de primària. És un canvi superguai pels nens perquè es senten molt més motivats per utilitzar materials que són manipulatius, que poden tocar-los, experimentar amb ells, i la veritat que ha calat molt més el concepte del que estàvem treballant mitjançant aquesta maleta. Quan tenim alguna cosa que podem manipular és quan realment és quan es senten atraguts per ell. Bueno, clar, com que és la maleta dels colors, oi? El color té molt a veure amb la transformació de la llum. Llavors, clar, cada color té una relació amb coses misterioses que passen amb la llum, no? Per exemple, el color groc té molt a veure amb el tema de la llum solar, no? El color verd té molt a veure amb el joc, per exemple, de la clorofila, no? Experimentacions amb vegetals. El blau té molt a veure amb el color del cel, perquè el cel el veiem de color blau, com rebota la llum a les partícules del cel, etc. Bueno, i cada color, pues, això, amb diferents coses que passen en la llum i per què nosaltres la veiem com la veiem, aquests colors. El material va acompanyat d'un material pedagògic per l'escola, perquè es puguin preparar bé les sessions, explicant totes les propostes, i per una altra banda hi ha unes fitxes que són pels alumnes, perquè es puguin posar a les taules amb els alumnes. Llavors, el que vam organitzar va ser tres sessions amb tres escoles per la presentació d'aquesta maleta. Avui el que hem treballat és els rajos ultravioleta, la llum ultravioleta, mitjançant unes llanternes ultravioleta i unes altres normals. I el que hem fet ha sigut veure la diferència de quan enfoquem els colors amb una llanterna i l'altra, perquè ells vegin que quan enfoquem amb l'ultravioleta, pues, tot canvia, tot és màgic. Pues hem fet un experiment de si la llum aquesta d'aquesta llanterna fa efecte si es posen de colors i llavors si posem aquesta així no es posen de ningú color i si posem amb aquesta, que és l'altra, si estem es posa de colors. I hi ha moltes més maneres i es pot fer oscures. I aquesta llum es diu llum ultravioleta. Hem posat rotuladors en les mans dels nens i rotuladors especials per fer experiments. I luego hem provat en aquesta llanterna a veure si es il·lumina i no il·luminava res, i després l'hem provat en aquesta que sí il·luminava. A mi m'agrada molt fer experiments perquè descobreixes coses noves i també és interessant. A mi m'agrada fer experiments perquè descobreix coses noves i perquè aprendeix coses noves. Jo abans no sabia què era la llum ultraviolada. Tampoc ho sabia, però em va fer una cosa, un rècord, perquè el meu pare m'ho va dir i llavors em fa fer un rècord. Els dies que veiem que hi ha calaixos m'agrada molt perquè sabem que hi ha experiments.
Lo important és que els alumnes ho passin molt bé, que investiguin, que puguin manipular, que és molt important. I a mi el que m'agradaria ressaltar molt és la vinculació també que té la maleta dels colors, precisament. Diu dels colors amb la part més artística, més transversal de l'educació. Una de les millors notes de selectivitat de Catalunya l'ha obtingut un estudiant hospitalenc. Es diu Adrià Oriol i ja el coneixem en aquest programa perquè va ser un dels guanyadors de l'Olimpiada de Biologia a Espanya. L'Adrià ha obtingut un 9,80 en la fase obligatòria de la selectivitat, una qualificació que se situa entre les millors segones notes de la província de Barcelona. L'Adrià Oriol vol estudiar Biomedicina a la Universitat de Barcelona. L'any 2023 la nota de tall per entrar-hi va ser el 12,5. Ell compta en el seu expedient i el resultat de l'ESPAU ha quedat molt per sobre, amb un 13,82. Quan vaig acabar la SELE vaig tenir bones sensacions, jo sabia que m'havia sortit bé, però clar, mai t'esperes tenir entre les millors notes de Barcelona i de Catalunya, la veritat és que va ser una sorpresa. Sempre m'he sentit bastant interessat per tema biologia i tot aquest camp, i recentment també he fet bastantes coses relacionades amb la biomedicina. Per exemple, vaig estar a l'Institut de Recerca Biomèdica fent un programa que s'anomena Crazy About Biomedicine. Famílies i professorat de l'Escola Milagros Consarnau van tallar el carrer a Prestadora per manifestar-se per l'estat en què es troba l'escola. El col·lectiu demana que la Generalitat posi data a l'execució de les obres de millora integral del centre que estan pressupostades des de fa gairebé 2 anys. La comunitat educativa de l'Escola Milagros Consarnau vol alçar la veu. Demanen al govern de la Generalitat que fixi una data d'execució per a la reforma integral que es va pressupostar l'any passat. En aquest temps només s'ha fet l'escala d'emergència i ara mateix està clausurada. L'escola se'ns està caient a trossos. Ara mateix tenim inhabilitades les escales que ens van construir l'any passat i les altres escales que són interiors doncs també. Hi ha hagut una esquerda que està a punt de caure un mur, però tot i això, tots els nens de l'escola, des d'I3 fins a 6è, han de passar per aquesta escala. L'única reforma és l'escala d'emergència i no tenia un any i li van començar a caure cargols i el que ens ha arribat és que es van posar uns cargols que no eren els que indicava l'empresa, uns més econòmics, i han hagut de reformar-la de nou. Al llarg del curs han caigut plaques del sostre, que sí, que són de Porexpan, però han caigut al cap dels nostres fills al llarg de l'aula. Hi ha alguns forats a les parets i tot plegat vam dir prou, no? O sigui, estem sense escala, no hi ha una reforma aprovada però no hi ha execució. Tant l'Ajuntament com la direcció del centre han reclamat repetidament al Departament d'Educació que compleixi els seus compromisos amb la ciutat, ja que encara resten per reformar altres 5 centres que es van construir en les mateixes condicions, dins del pla d'urgència de l'any 1970. La Generalitat, però, ha explicat que està analitzant l'estat dels centres abans d'establir els terminis de les obres. Alumnat i professorat de l'Escola Oficial d'Idiomes s'han convertit en artistes per un dia. Gràcies a una donació de pintures i a la col·laboració de 2 alumnes que també són artistes, el col·lectiu de l'Escola Oficial d'Idiomes ha pintat les portes de les aules amb motius relacionats amb els idiomes que s'imparteixen. A més, el centre també ha estrenat 2 murals a l'interior de l'edifici fets pels 2 alumnes artistes. L'Escola Oficial d'Idiomes ha celebrat una pintada de portes com a tancament del curs. Alumnes i professors s'han convertit en artistes per un dia, decorant les aules on aprenen italià, alemany o anglès, entre moltes altres llengües. Llavors per nosaltres és persegonant una festa d'escola amb els alumnes i a més aprofiten aquests colors i aquestes pintures per representar símbols de la cultura i de les llengües que estem ensenyant. Tenim el petit príncep, tenim el coete de Tintín i tenim un home amb un barret i el mustache. L'activitat s'ha dut a terme gràcies a una donació de pintures que s'ha aprofitat de la millor manera.
Els artistes hospitalencs Dirty i Daniel Serrano estudien a l'escola i s'han involucrat de plena al projecte. Han creat dos murals i han ensenyat als seus companys com pintar. La professora d'inglès s'enteró de que jo era artista, bueno, lo típico, ¿no? Que te comunicas con los compañeros y a partir de hacer ejercicios en clase, pues te preguntan a qué te dedicas y yo dije que era artista. Y nada, pues surgió esta iniciativa a partir de que había pintura en la escuela para aprovecharla y pues nada, nos preguntaron y pues mira, me parecía buena idea llenarla un poco más de color porque está un poco sosa. És algo que m'ha fet molta il·lusió, saps? Venir a estudiar aquí després de molts anys i amb els profes es crea una relació i tal, descobreixen que tu dibuixes o que pintes i et demanen doncs, si vols fer el mural i fan l'exposició, però el que és més emocionant, ha sigut molt xulo, és pues, avui pues, treballar amb els alumnes i amb alguns profes, pintant tots junts i tal, això ha sigut molt maco. L'1 de juliol començaran els cursos d'estiu a l'Escola Oficial d'Idiomes. La 20a edició dels Premis a Joves Emprenedors ha guardonat a 6 projectes d'alumnes de formació professional de la ciutat d'entre els 32 que s'havien presentat. La iniciativa té com a objectiu afavorir i estimular el foment de l'esperit emprenedor entre l'alumnat. Són els guanyadors del concurs L'Hospitalet Joves Emprenedors i Emprenedores, alumnes de formació professional de grau mitjà i superior que han desenvolupat projectes i idees per crear una empresa. D'entre la 30a de propostes rebudes, el certamen ha premiat els millors projectes empresarials de diferents sectors estratègics. Àmbits com l'economia social i solidària, el medi ambient, els serveis a les persones o la tecnologia. El nostre projecte es diu Domòtica Verde, consisteix en que bàsicament tothom als seus habitatges pugui tenir un hort urbà autosostenible i que funcioni amb una aplicació que amb un botó al mòbil tu puguis veure que les plantes estan bé i que s'autogestioni. Del control de la quantitat d'aigua necessària per poder donar-lo a terme, també de la humitat i la temperatura idònia. El nostre projecte tracta sobre una associació que està dirigida a infants de 3 a 8 anys que tinguin psicosis infantil i també tractem altres malalties mentals. El concurs també ha reconegut la idea més innovadora i el millor projecte des d'un punt de vista empresarial. El nostre projecte és una cafeteria d'especialitat que també ven plantes. Tenim previst que seria un 70% la venda de cafè i el 30% de les plantes. Cada uno venimos de unos pueblos que básicamente se están despoblando poco a poco por bien o porque no ha habido un incremento de trabajo, porque no ha habido oportunidades para los jóvenes. Entonces, pues hemos decidido buscar una solución para hacer marketing para que vaya gente, aunque sea para ver vacaciones. La iniciativa que impulsa l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona vol estimular l'esperit emprenedor de l'alumnat d'FP i alhora oferir noves competències per un entorn laboral canviant. És una manera d'incentivar la innovació i la creativitat i que els nostres joves s'incorporin amb projectes nous, novedosos, innovadors al món laboral. Cada vegada més persones doncs, generen aquestes empreses, aquesta autoocupació. I bé, és una manera de complementar l'oferta laboral que hi ha doncs, de les empreses més clàssiques de la ciutat. En la 20a edició del concurs hi han participat un centenar d'alumnes de 5 centres educatius de la ciutat. Aquesta setmana a la secció A mi m'agrada, els protagonistes són la Pramur i l'Adrià, que ens recomanen llibres. Bon dia, soc Pramur Kaur, tinc 11 anys i soc l'alumna de 5è a l'escola Menéndez Pidal. Vinc a recomanar-vos un llibre anomenat Està Very Moon. Amb aquest llibre he presentat a la Lliga de Llibres. A mi m'ha agradat aquest llibre perquè és fàcil de llegir, és interessant i és divertit. Aquest llibre va sobre les sirenes dolentes i sirenes bones. La personatge que es diu Diana és una sirena i que va salvar a un noi perquè no li veien bé les sirenes dolentes
i aquest llibre m'agrada molt i vull recomanar a tots els nens i les nenes de l'Hospitalet de Llobregat i concretament a la meva companyera Ainhoa. Bon dia, sóc Adrián Vera, tinc 11 anys i sóc alumne de 5è de l'Escola Menéndez Pidal. L'últim mes m'he estat llegint aquest llibre anomenat El bloc Reallona i l'Eric. Aquest llibre és un préstec de la Biblioteca de la Florida a l'Hospitalet de Llobregat. M'agrada perquè és com molt interessant, divertit, té com una mica d'intriga i té com robatoris, policies i demés coses. Els recomanaria aquest llibre als nens i nenes que estan veient aquest programa perquè és com molt divertit, que us interessarà molt, la veritat, i espero que us agradi. I fins aquí Aula LH. Recordeu que podeu recuperar el programa a la carta a lhdigital.cat. També podeu tenir més informació a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter i Instagram. El pròxim dimecres parlarem del 5è aniversari de l'Escola de Vida de la Florida. I també us oferirem íntegre el curtmetratge sobre el barri de Bellvitge que han elaborat els alumnes del Batxillerat Artístic de l'Institut Bellvitge. Us hi esperem. Fins dimecres.